hi ha aproximadament, em podeu corregir perquè ho sabeu millor, no? 22-23 milions de vehicles privats. En el moment que surten més vehicles privats, amb l'operació de retorno, en surten 11 o 12 milions. En el moment on hi ha més vehicles, on estan la resta? No sé si dormir la son dels justos o dels pecadors, segurament el segon. En tot cas, el que és evident és que cal una alternativa per a la gestió de la mobilitat. No seria raonable que nosaltres anéssim al sector automobilístic i diguéssim que en comptes de tenir tanta gent ocupada construint cotxes, el que fessin és una inversió per part de les autoritats i de les administracions garantint una gestió de serveis generalitzada, un car sharing generalitzat que permetés no fer-nos tan dependent i a la vegada generar ocupació a partir del servei que s'oferís als ciutadans per utilitzar un cotxe de forma puntual. Ens podríem estalviar, no sé si el diferencial dels 11 milions de vehicles, però potser sí 6 o 7 milions de vehicles. I generant ocupació i plantejant alternatives d'ocupació precisament a la gent que avui està a les cadenes de muntatge de la SEAT o de totes les indústries automobilístiques que tenim. Es tracta, per tant, de fer polítiques intel·ligents i raonables, polítiques valentes i polítiques lògiques. No ho estem dient des d'una esquerra antiga. Molt sovint se'n situava l'ecologia com aquells que paraven el país. I jo crec que avui l'ecologia precisament és el futur de la nostra societat. Fixeu-vos, un radical com Sarkozy planteja la revolució verda en aquests termes i planteja la moratòria de la construcció d'autovies i autopistes a França, amb una proposta potentíssima de tramvia per tot l'estat francès. Ho està dient en Sarkozy. La pregunta és, podem continuar amb el mateix model de creixement depenent del petroli quan som absolutament dependents d'aquesta font energètica? Hi ha una dada que és econòmica. Cada cop que el barril Brent puja $1, al cap de l'any les transferències de capital de l'estat espanyol a les monarquies del Golf són aproximadament de 800 milions d'euros. I això sí, ens diuen que la gestió de la mobilitat és cara, que les estratègies d'estalvi i d'eficiència no són raonables i fins i tot que alguns s'atreveixen a dir, ho va dir el ministre Clos, que les energies renovables no sortien rentables. Jo crec que el que no surt rentable és aquest disparat de mantenir un model d'infraestructura que ens fa absolutament dependents del petroli, de la nostra solució i la nostra sortida individual, que renuncia a la gestió de la mobilitat i a l'economia dels serveis, que en definitiva no situa en definitiva un altre model, en aquest cas també de mobilitat.